En un format de concert senzill, íntim i proper, com són tots els altres autors, Marcel Pi, que ens va costar, el músic mallorquí Guillem de Fac. Una guitarra, la seva veu i la llum tènua de la Sala Sarau ens acostaven a aquest projecte d'homenatge a les cançons i la figura del bruixot manacorista, personatge clau de la nova cançó i un dels referents musicals de l'illa. Marcel Pi ens acostava a la seva música, però també la seva vida, i és que Guillem de Fac, que era el nom artístic d'aquest cantautor, fill d'un funcionari colonial que va néixer a la Guinea Equatorial, però que amb 3 anys va anar a viure a Manacor. Amb dades com aquesta i les seves cançons vam acostar-nos a aquest músic del segle XX. Seguidament va ser el torn de Línia Maginot, que tot i tenir un dels components del grup malalt, no va ser motiu per no donar-ho tot a l'escenari. Ja que l'ambient era íntim, van voler fer un concert ideal per aquestes característiques, sense microfonia, tota viva veu i entre el públic. Així començava Magí Mestres cantant de la formació al concert, entre les taules de la sala. Línia Maginot va saber posar-se al públic a la butxaca amb la seva música i posada en escena. Es tracta d'una formació amb experiència, i és que els seus 4 components, en Magí Mestres, en Pau Albà, en Jordi Ferret i en Guillem Malvà, han passat per formacions com ara la Brigada, Tokyo Sex Destruction, la Always Drinking Marching Band o les Sueques, a més de la faceta d'actor d'en Guillem. Un grup que, malgrat el seu nom, ens porti a la fi de la Primera Guerra Mundial, aposta per al pop. Línia Maginot va sentir-se còmode amb un poble que l'ha acollit al programa Són tres i tu d'aquesta casa i que ho van agrair durant el concert. Concert que va acabar amb grans aplaudiments i un vis inesperat a petició del públic. No, però sí que vam veure la televisió i com s'ho curren aquesta gent. Realment, ho comentava aquí amb una amiga vostra, un programa digne de les televisions més grans, eh? O sigui, perquè n'hi ha molt pocs de programes que facin aquest tipus de divulgació i amb música en directe, per tant, gràcies Anna, que et veig aquí ja amb el micro.